Per fer carquinyolis necessitem ametlles crues, ou, llimona, sucre, farina, llevat en pols, una mica de canyella en pols i opcionalment unes gotes d'anís o de vi dolç. Remullem les ametlles en aigua o vi uns 30 minuts. Barregem en un bol la farina, el llevat, la canyella i el sucre. Afegim l'ou i la ratlladura de llimona. Ho treballem bé amb una cullera. Pastem bé la massa primer amb una cullera i després amb les mans. Afegim les ametlles escorregudes i continuem pastant. Opcionalment aromatitzem amb l'anís. Quan la massa està ben unida, la dividirem en dues parts. Formem dues barres de 3 o 4 centímetres d'ample per un dalt i les pintem amb ou batut. Les fem coure al forn prèviament calent a 170 graus, calor de baix, uns 20 minuts, fins que es daurin. Les traiem del forn i les posem sobre una fusta de tallar. Les tallem a llesques al biaix abans no es refredin, d'un cop sec amb un ganivet esmolat. Distribuïm els talls a la safata i ho enfornem novament uns 10 minuts, fins que estiguin ben torrats. Podeu comprar aquestes originals safates a la web de la Fundació Finestrelles. Moltes gràcies i fins aviat.